Aquesta musiqueta, amics i amigues, ja ho saben, és la de la DO, aquesta secció. Anem fins als estudis de Ràdio Montblanc, on tenim a la Gemma Bufies i hi ha un convidat que, mira, ha portat una ampolla per un servidor. Moltes gràcies. Home, clar, a veure, Gemma Bufies, tu no pots beure alcohol, jo sí. Bona tarda. A veure, només no poden beure alcohol les embarassades, la gent que pren medicació. Per quina causa? La gent gran tampoc pot prendre alcohol. Gemma Bufies, aquesta ampolla és per mi. Va, vinga, a veure, ja li preguntarem a l'Eduard. Doncs sí, aquesta sintonia és l'entrada a aquesta secció mensual de la DO Conca de Barberà. Avui ens acompanya en els estudis de Ràdio Montblanc l'Eduard Pallarès. Ell és encarregat i copropietari del celler Mas de la Sabatera. Benvingut a Carrer Major. Benvingut. Què tal, la Gemma? Com estem? Molt contenta que siguis aquí perquè, de fet, jo també vaig descobrint territori, no?, amb aquesta secció que hem estrenat enguany i voldria que m'expliquessis una miqueta, no?, aquest Mas de la Sabatera, que es coneixia com el Mas d'en Sabater. Explica'm una mica els orígens del mas i del projecte. Sí, i tant. Moltes gràcies per tenir-me avui. Doncs els orígens, a dia d'avui, encara els continuem descobrint. Jo no és que se m'hagi donat la història molt malament, però és difícil trobar els orígens d'una masia que té més de 400 anys, com és el cas del Mas de la Sabatera, formalment Mas d'en Sabater, i per la qual han passat moltes famílies i molta pagesia. I jo tinc la sort de que ara és un projecte familiar que durant generacions ha portat la meva família i en el que continuem treballant per l'agricultura d'aquí a just 4 quilòmetres de Montblanc. Exacte, aquí a Prenafeta, a tocar. Exacte, sí. Parlàvem abans que ets un home previsor, no? I segurament, doncs, com que et vincules amb la terra, saps que la vida té aquest punt orgànic, no? I que tot té el seu temps. M'explicaves que el Mas de la Sabatera és com la història viva del que ha passat a la Conca. Explica'ns una miqueta. Exacte, ho has dit molt bé. Jo sóc una persona molt poc pacient i la natura és tot el contrari. La Conca de Barberà ha tingut els seus processos, nosaltres també, i som molt semblants, molt similars. La Conca sempre se'ns ha conegut com a grans productors de raïm durant dècades i proveïdors de raïm a altres regions. Mai se'ns ha valorat pel tipus de vi que fèiem, malauradament, i fins que ens vam donar una lliçó d'autoestima i vam dir d'aquí surten vins la mar de bons. Nosaltres, al Mas de la Sabatera, doncs estem en aquest procés una mica més tard que la Conca, però també nosaltres hem viscut de vendre raïm fins que el 2020 el meu pare, de fet, em va donar una empenta i em va dir per què no comencem a vinificar. I gràcies a vinificar et pots baixar del tractor, pots cuidar les vinyes, pots destinar-hi més temps, cuidar les vinyes com t'agraden i és un projecte d'autoestima, no només el nostre projecte, sinó com a les vinyes que ens envolten, que acaba sent maco. De quin món venies? Perquè jo et preguntava, a vegades, aquests projectes que anem entrevistant, doncs, fer de pagès, dedicar-te a la vinya, és quelcom que moltes vegades no et ve així de cop, sinó que ja ve de generació, ho has mamat de petit i hi ha com aquesta cosa transgeneracional. I en el teu cas no anava ben bé així. No, contra tot pronòstic, la meva família no ve de la pagesia ni jo vinc d'enologia, vull dir que és contra tot pronòstic, com he dit. El que va passar és que jo el Mas de la Sabatera el disfrutava com a nen petit, com a calçotades familiars. Soc d'aquella generació, potser d'aquella gent que se li diu que ha de marxar de casa per donar-se compte del que els agrada. Vaig haver de marxar a l'altra punta del món, a Canadà, per donar-me compte que m'agradava el vi, que també té cosa a la història, i al tornar vaig dir com pot ser que això no ho aprofitem més. Mon pare ja ho estava renovant, jo a l'haver estudiat vi per part de la sommelleria, doncs vaig decidir, gràcies a l'empenta que em va donar mon pare el 2020, començar a elaborar, a agafar petites parcel·les que tenim i començar a cuidar-les una mica millor del que ens permet la venda del raïm. Però sí, és curiós. I del Canadà, allò de volta al món, torna al Born, vas tornar aquí. Què vas aprendre de Canadà i de la teva experiència professional com a sommelier? I després, com això ho has aportat al vostre projecte familiar? Vaig aprendre a veure el vi d'una forma que no estem acostumats aquí. Aquí som un país amb molta història del vi, però amb molts complexes, amb moltes estructures, que sempre se'ns ha dit que ha de tenir un vi negre, que sempre se'ns ha dit que el vi negre s'ha d'obrir amb carn. Tenim molts pretextos. Jo al Canadà se'm van obrir els ulls de dir les coses no han de ser així, un país bastant nou, com si diguéssim, en aquests temes.
em va fer obrir molt la ment en aquest sentit. I potser per això fem vins poc convencionals i naturals. Potser és una de les raons. I ens agrada respectar una mica més la natura del que jo veia fins ara aquí. A través de cultura regenerativa, ara estem mirant d'aplicar biodinàmica. Llavors és això, jo crec que tot surt de forma orgànica, ara m'estic donant compte del que estic aplicant que vaig aprendre allí, sense saber-ho. Sí que em podria haver donat compte abans i estalviar-me alguns estudis, però mai saps on acabes. No, està clar. Molt content d'haver estat aquí. I quan arribem on arribem i mirem enrere, és fàcil dir, ai, si no hagués fet això, però al final tot el que hem fet forma part del que tenim ara, no? Has parlat del pare que és aquest líder espiritual, no? El líder pensador que ja s'ha jubilat. Tu que hem comentat que ets encarregat i copropietari, qui més formeu part d'aquest projecte familiar? Doncs li diré a mon pare que li has dit fer líder espiritual, li agradarà. No està acostumat. Quan ens sentirà? Sí. Doncs formem part, som 4 treballadors i masses poques mans per les coses que volem fer, la veritat. Però bueno, durant l'època de la barema t'anava a dir que mà d'obra sempre ens ajuden amics i ens ajuden familiars. Des d'un punt de vista voluntari, no ens fotem en problemes, però sí, és meravellós sempre comptar amb l'ajuda de... Mai ho havia vist quan treballava per altres empreses i quan veus que la gent del teu entorn, sobretot familiar, no només t'acompanya a les taules, sinó que t'acompanya al camp, dius, ostres, amb més ganes tinc de fer tot això, però sí. Sou 4 treballadors, deies, i la boira, que és la part femenina del projecte. Sí. Has dit abans també unes altres etiquetes, sou ecològics, has dit que comenceu a indagar en la biodinàmica i a mi també m'agradaria parlar d'aquesta etiqueta que comentàvem abans, no? De les vinyes. Sí. Explica'ns què és això. Exacte. Bueno, nosaltres, això de les etiquetes, a vegades no s'acaba el món del vi, s'atura una mica. Som ecològics, fem vi natural, que no hi ha cap etiqueta que verifiqui que sigui natural, però també som part del gremi de vinyataires lliures. Això vol dir que som part d'una associació, un grup de gremiats, que Déu-n'hi-do, ja som uns quants cellers a nivell de Catalunya, que ens hem aplegat perquè per part de la burocràcia sempre hi ha hagut una discriminació a aquella gent que vinifica els vins fora de denominació d'origen. Llavors, hi ha hagut diverses denúncies aquests darrers anys. Hi ha un documental que recomano molt a qualsevol que ens escolti ara mateix, que es diu La contraetiqueta. Ho explica molt millor del que ho explico jo, segur. I ens vam agrupar pel simple fet de, per exemple, si tu no ets part d'una denominació d'origen, per molt que siguis un projecte partit i artesà, no pots posar el nom del teu poble perquè el propietari és l'organització, són les organitzacions i no tu, que és qui cuides la terra. Per això moltes etiquetes nostres porten el nom dels raïms amb números, perquè també són propietaris dels nostres raïms, i totes aquestes eines ens ha fet agrupar-nos i dir, escolta'm, això, que ja va passar en el seu moment a França i a França van canviar les coses, però aquí sempre anem una mica endarrerits. I és una manera d'estimar-nos com a petits viticultors, d'agrupar-nos i de fer-nos forts contra una burocràcia que es fa des de despatx i no té en compte el petit productor al cap i a la fi. Parlem dels fills i les filles que heu anat criant, que a més, Toni, avui porta la botella que tu vols, és molt adient pel dia. No sé si es pot llegir l'etiqueta, però que ens digui, Eduard, digue'ns com es diu aquest vi. Primer de tot, soc una persona molt poc creativa. No sé si això és el millor moment ara que s'està triant papa, però sí, l'etiqueta es diu Cago en Déu. Es extra omnes, Dominus vobiscum... No és no és res que vagi particularment contra l'Església, precisament. I per què va sortir? Anem ja a la recta final, perquè si no ens faran fora, però parlem dels vins. I tant. Doncs aquesta etiqueta va sortir bàsicament de que a vegades en el món del vi tots hem anat a un tast i tots tenim romanticismes i discursos de màrqueting la mar de bonics. El discurs de màrqueting més bonic que tenim nosaltres i més real que tenim és que el nostre dia a dia ens caguem en Déu, perquè el món de la pagesia és que no plou, és que els porcs senglars se mengen el raïm, és un dilema cada dia, és un drama cada dia, per això també li diem drama al nostre vi, i perquè jo soc un drama queen i s'ha de fer una mica de drama. I porta la samarreta, Porto la samarreta i tot. Fixeu-vos-hi quan el mireu. Però és per normalitzar una mica la feina del camp i el que fem i el que som. I doncs explica'ns l'experiència, perquè hi ha els tornalls avall, el cap amunt, a mà esquerra, el Cago en Déu i l'ou mama.
Exacte. Jo crec que només pels noms de cadascun d'ells és que ja podeu fer el pack de 5. Sí. Bueno, tenim entre vins negres, vins amb la varietat autòctona del Trapat, com no podria ser. Tenim un vi brisat, que també s'estan començant a valorar bastant aquí a Catalunya. I tenim els vins ancestrals, que són els escumosos de fa molts anys, que els francesos consideraven defectuosos. Són escumosos d'una sola fermentació en la que no retoquem res. En general no retoquem res dels nostres vins i tots són vins naturals i sí, si us agraden els petits viticultors, crec que heu trobat un dels molts cellers que hi som aquí. Si la gent que ens escolta li hem fet venir salivera i ganes de tastar doncs, aquests vins naturals, ancestrals, on te'ls troba? Com ho fa? Això, doncs, gràcies a la subvenció del Kit Digital els podeu trobar a la nostra web, però si no, sempre recomano a la gent que vagi a la botiga del Fet a la Conca, a la cooperativa tant aquí a Montblanc com a Poblet. I avui en dia hi tenim la sort que tenim un distribuïdor molt xulo a Barcelona i també es poden trobar diferents llocs per allí o punts d'interès de Tarragona. També. Lligant amb el que deies al principi, per tancar, els trobarem algun dia al Canadà? Esperem que sí. Si fem les coses bé, segur que sí. Molt bé. I encara demà ho direm a l'agenda, però aquest cap de setmana, a més, us heu embolicat a fer una combinació de vi i música. Exacte. Sí, la veritat és que ens hem liat bé, però bueno, molt agraïts perquè l'objectiu del Mas de la Sabatera és tornar a vida ara que hi ha masia i aquest cap de setmana no us podeu perdre el dissabte un concert que tenim molt xulo gràcies a l'Associació de Veïns de Prenafeta a les 7 de la tarda. Que, a més, jo no hi he estat i abans em deies, has de venir, jo dic, sí, puc, vindré, si no és això del musicall és una altra cosa, però el Mas no l'hem descrit gaire, però com és l'emplaçament? El Mas és un emplaçament que sempre està en procés de renovació perquè és un emplaçament amb molta història i és un emplaçament on nosaltres ara fem visites i podeu descobrir des d'una torre molt antiga túnels que van per avall, a cubs on es vinificava fa segles. La veritat és que és una parador històrica brutal i, òbviament, acompanyats d'una copa sempre. I envoltats de totes les vinyes que tenim al voltant i tota la natura. Clar, a més, a banda de comprar, també poden venir a fer visites, que això també queda molt clar a la web. Sí, 100%. Sempre justifiquem que cada tas nosaltres sempre volem aportar alguna de cultura. Sí. I els vins, al cap i a la fi, sempre van lligats amb el seu indret i quina millor manera que fer-ho quan estàs allí mateix a la vinya. Doncs molt bé, jo em sembla que hem explicat una miqueta de molt del que passa al Mas de la Sabatera, aquí amb el seu copropietari, l'Eduard Pallarès. Moltes gràcies per haver vingut a Carrer Major. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies per l'ampolla aquesta del Cago en Déu, aquest vi escumós ancestral tan fantàstic, No, home, mentre ho compartiu i no us baralleu, jo encantat, Ara li has de dir que l'ha de venir a buscar. Ara li has de dir, Toni, però has de pujar. Sense problema. Jo, per un bon vi com aquest Cago en Déu del Mas de la Sabatera, jo hi pujo fins on calgui. Moltes gràcies al nostre convidat i també moltes gràcies a tu, Gemma. Gràcies. A reveure.